El Balaguer afronta aquest cap de setmana un desplaçament complicat. Els lleidatans visiten el terreny de l'Espanyol B, el segon classificat, amb l'obligació de puntuar per no veure compromesa una permanència que semblava encarrilada. L'ajornament del partit del dimecres contra l'Agramenet ha deixat l'equip fresc per viatjar a Barcelona, però amb una certa angoixa que no tenia. Amb un partit menys que la resta, el Balaguer s'ha vist desplaçat al 15è lloc de la taula i amb més posicions de descens al clatell. Tot i tractar-se d'una situació provisional que es solventarà guanyant a l'Agramenet el partit ajornat, el que és clar és que no és la millor manera d'afrontar el partit al camp de l'Espanyol B, el segon classificat i, sens dubte, un dels grans favorits a l'ascens de categoria. Els lleidatans, però, aspiren a fer un bon partit i mirar de treure alguna cosa positiva de Sant Adrià. Ells van tenir un partit de molt desgast al camp del Terrassa, més enllà que és una plantilla molt llarga i tenen juvenil, tenen jugadors a cavall en primer equip i tal, però bueno, però nosaltres ja arribarem més frescos, amb opcions, com sempre que hem anat fora de casa i davant de rivals de la zona alta, en què els partits que plantegem són partits, com he dit altres vegades, que són registres que dominem bastant i que se'ns donen bé, i a veure si podem arrencar alguna cosa positiu, que només sumar ja seria un gran què. Tot i haver fet bons papers als camps més complicats de tercera, el Balaguer tothom és conscient que puntuar davant de l'Espanyol B no serà una tasca fàcil. És un dels millors equips del grup. L'Espanyol és un rival que té jugadors molt joves, jugadors amb molt talent, amb molta qualitat, però que per altra banda, quan els partits no se'ls fiquen de cara des del principi, aquesta joventut també l'acusen en forma d'inexperiència i que els hi fa cometre errades a vegades de bulto i que nosaltres podrem aprofitar. El Balaguer tindrà la baixa segura del sancionat Gabernet, que havia de complir el càstig contra l'Agramenet. El partit contra l'Espanyol B és aquest diumenge a les 12 del migdia a Sant Adrià del Besòs.